Mercè Rota i soc mestra, treballo en una escola aquí a Tarragona. La nostra ONG és una mica peculiar perquè és fruit d'un procés de maduració, d'elaboració de la idea. Volíem fer una aportació al món a aquestes persones que tenen situacions de gran precarietat i vam anar fent passets fins que vam arribar a tenir clar que el que volíem era generar llocs de treball. Vam arribar a Nicaragua i allà doncs, vam fer una aportació inicial, les persones que vam gestar la idea, i 2 nois joves es van quedar allà. Vam fer una aportació inicial per comprar un terreny, per construir un hotel amb tots els seus accessos i generar llocs de treball per a les persones d'aquell entorn, que és un poblet al centre de Nicaragua, a la zona del cafè, que es diu Sant Ramon. Crec que s'ha de continuar cooperant, que s'ha de cooperar en principi i bàsicament perquè quan inicies una acció solidària, el primer que se'n beneficia són les persones que comencen aquesta feina, no? Llavors, el lema de la fundació nostra, que es diu El Sueño de la Campana, des del principi vam tenir clar que era donar, rebre i compartir. Perquè quan un dona, rep i comparteixes i aquesta anar i venir d'ajuda i de sentiments i d'emocions enriqueix tant a les persones d'allà com a les d'aquí per ser millors, aquí i allà.